Bona tarda. Estem en directe en aquest dia 1 d'octubre, quan són les 5 i 5 minuts, amb l'alcalde per entrevistar-lo i parlar una mica d'aquesta data tan assenyalada que és l'1 d'octubre. Bona tarda. Bona tarda. Quin significat té per l'alcalde de Puig-reig l'1 d'octubre? Per què és una data tan simbòlica? Home, és una data perquè simbòlica i important per mi, i m'imagino que per moltíssima gent de Puig-reig, perquè l'1 d'octubre de fa 4 anys, del 2017, els puig-reigencs, jo i una gran part del poble català, ens vam empoderar i vam posar contra les cordes tot un estat que, malgrat la violència que van emprar, doncs no van poder aturar un referèndum que entre tots havíem estat preparant durant molts mesos i que vam poder realitzar en la seva totalitat. Per tant, entenc que és un acte d'empoderament, un acte de valentia que vam fer el poble català i també els puig-reigencs per poder exercir un dret democràtic, el dret democràtic per excel·lència, que és votar. I com a alcalde i també com a ciutadà, quins records tens d'aquell dia? Molts, molts records i moltes emocions barrejades. Els records ja en venen de molts dies abans de la preparació d'aquest referèndum, perquè no podem oblidar que el referèndum no va sortir del no-res. Hi va haver tot un seguit de gent que vam treballar de la millor manera que vam saber per poder tenir urnes, per poder tenir paperetes i perquè poguessin estar al seu lloc, per poder tenir uns locals adequats i adients per poder fer aquest referèndum. Tots els actes que es van organitzar, diferents entitats, diferents col·lectius, les AMPAs de les escoles, la gent, per fer una nit preelectoral que garantissin que l'endemà al matí es poguessin tenir les portes obertes i les urnes posades. Molta gent dormint als col·legis. Molta gent dormint als col·legis, molta preparació. I el record que em queda més maco és aquest i el finalitzar la jornada, el sentiment d'haver aconseguit una cosa que semblava impossible, una cosa que ens havien dit que no podríem fer mai, que es repetia una i altra vegada, que no es votaria, i en canvi, amb l'empenta, la voluntat, l'esforç i la il·lusió de moltíssima gent, doncs es va aconseguir. Bé, els records són importants, les emocions que es van viure en aquell moment també. I el patiment de si venien els policies o si... Sí, en aquell moment hi era, però jo crec que era el que menys importància tenia, perquè en el moment en què s'intuïa o es pensava, i jo recordo que hi va haver un moment a la tarda aquí a Puig-reig que ens arribaven les informacions de que estava pujant la Guàrdia Civil, i era cert. El que passa és que hi va haver una ordre d'última hora que els va fer recular, però era cert que s'estaven dirigint cap aquí al Berguedà. Doncs hi va haver moments neguits, però també aquesta sensació de fer pinya, de grup, de gent que van dir, doncs això no pot ser. Tothom va sortir al carrer, van sortir de casa seva, de la migdiada, de la sobretaula, acumulant-se centenars de persones als col·legis electorals. Això va ser espectacular. O sigui, veure el pati de l'escola Alfred Mata, per exemple, amb 500 persones allà dins, tapant la porta per si venien, això va ser una cosa espectacular. Una gran unió de la gent, del poble. Sí. Què trobes a faltar d'aquest dia? Es troba a faltar aquest sentiment de... Aquest sentiment d'unitat, suposo que vols dir. Sí. Bé, sí, evidentment. Jo crec que en general, aquest sentiment d'unitat que tenim, que té el poble català i sobretot la part de poble que vivim més intensament, el tema que vam viure més intensament, el tema del referèndum, que estem convençudíssims de que la independència de Catalunya pot fer que tots visquem molt millor. Jo crec que això no s'ha perdut.
dins en el conjunt de la gent, en el conjunt dels ciutadans. Seguim estant units, seguim pensant que això és possible, seguim pensant que això és el que s'ha de fer, que aquest és el camí, salvant doncs, excepcions que bé sempre n'hi ha a tot arreu i que de vegades es perden els papers dient segons quines coses. I pel que fa a la part més política, potser, dels partits polítics i tot que hem vist els darrers anys, que hi ha hagut picabaralles, hi ha hagut esquerdes, hi ha hagut desavinences importants. També jo penso que forma part del joc polític, que no hauria de ser, jo no ho justifico, perquè a vegades jo personalment doncs m'he sentit decebut, m'he sentit enfadat, trist, enutjat, per segons quines actuacions s'han fet i s'estan fent. Però bé, jo entenc que dins el col·lectiu de ciutadans jo crec que no s'ha perdut aquesta unitat. I dins el col·lectiu de l'independentisme com a grups polítics, jo crec que en el fons tampoc, perquè estic segur que en el fons tots anhelem el mateix, tots pensem que és el camí que hem de seguir. Diferències en com i en quin moment, sí, evidentment, però també la democràcia té això i la vida té això, que no tot és uniforme, no tothom pensa igual, no tothom ho veu de la mateixa manera i s'ha de respectar. Però bé, jo penso que aquest sentiment és, i estic convençudíssim que aquest 52% de votants que en les últimes eleccions van votar independentista i aquests 2 milions i escaig de persones que estan aquí, en el moment en què s'hagi de decidir, de la manera que sigui, anant al carrer, votant, anant a votar en un referèndum, practicant la defensa activa i passiva, estic segur que hi seran, i més i tot, perquè quan arribi el moment de la veritat no hi haurà diguéssim, marge per l'eufemisme. Serà o sí o no. I estic segur que moltíssimes persones que potser no n'estan convençuts o veurien més una altra història, quan sigui el moment que hi serà de sí o no, evidentment votaran perquè sí, perquè està claríssim que una Catalunya independent amb 7 milions i mig de ciutadans és molt més viable per el seu tarannà, per la seva economia, per la seva trajectòria, és molt més viable i fiable que no un estat espanyol amb 47 milions que històricament ha tibat de l'espoli d'altres territoris, que històricament i els últims anys o decennis ha viscut dels ajuts europeus i que ara ja no podrà seguir fent perquè els fons de cohesió europeus ja no toquen a l'estat espanyol perquè ja representa que som un país avançat i ric, per tant toquen a altres països d'Europa que ho necessiten més. Estic segur que és molt més viable una Catalunya independent que un estat espanyol fallit, tenint en compte el tarannà de l'estat espanyol, com ho han fet històricament, com ho estan fent i com ho faran. No garanteix que això sigui viable. De totes maneres, com a conseqüència d'aquell referèndum, els membres del govern d'aquell moment, els responsables d'organitzar tot això, van ser processats. Alguns s'han passat 3 anys, més de 3 anys a la presó. Gairebé 4, sí. Gairebé 4, i altres continuen encara a l'exili, van passar a l'estranger i continuaran encara a l'exili. Et sembla que el govern d'aquell moment havia previst la reacció de l'Estat en organitzar aquest referèndum? No m'atreviria a dir-ho, perquè evidentment la informació que jo tinc és molt minsa, gairebé la mateixa que un ciutadà de peu, però jo estic segur que no havien previst la virulència, perquè des de la transició, que va ser un dels enganys més grans que s'ha produït a l'estat espanyol els darrers 40 anys, una transició que ens van fer creure que era una transició modèlica i que serviria per reconduir i per reconciliar dos bàndols a l'estat espanyol, no va ser modèlica. Ara hem vist
que això era una conseqüència d'un estat feixista i un llegat d'un estat feixista. Som hereus del feixisme. Aquest estat espanyol és hereu d'un estat feixista. Però ens havien enganyat. Ens havíem arribat a creure que l'estat espanyol podia ser un estat democràtic, plenament democràtic. I s'ha demostrat aquests darrers anys que no ha estat així. No és un estat democràtic, ni molt menys. Un poder judicial que està subjugat al poder polític, un poder polític que està subjugat al poder judicial i que tots dos, i fins i tot el legislatiu, estan subjugats a unes elites espanyoles, castellanes, bàsicament, a unes elites castellanes que fa centenars d'anys que dominen aquest estat espanyol. I estic parlant dels hereus, dels hereus, dels hereus, dels hereus. Qui són els secretaris d'estat de l'estat espanyol? Els fills i nets dels secretaris d'estat de l'estat espanyol, tant dels franquistes com dels republicans com dels dictatorials. Per tant, estem davant d'un estat molt poderós que ens havia enganyat i que ara veiem que no, que són capaços del que van fer a l'octubre del 2017 i molt més. Bé, ja hem tingut presoners, encara n'hi ha, no oblidem que hi ha més de 3.000 represaliats, a part dels mediàtics que han sigut presos polítics i que ara estan indultats parcialment, tenim en compte que parcialment, hi ha persones a l'exili que s'hi passaran anys, perquè això trigarà a canviar. Per tant, aquesta repressió brutal contra l'independentisme i la diferència i la diversitat és terrible. Hem de fer pinya. Aquests atacs que tenim les últimes setmanes cap a la llengua catalana, això no s'havia vist mai. No ens ho podíem imaginar uns quants anys enrere. Uns quants anys enrere no ens podíem imaginar que rebríem per part de segons quins partits polítics i per part de l'Estat aquest atac brutal cap a la llengua i cap a la cultura catalanes. Per tant, penso que hem de fer pinya. Jo se'm trenca el cor, i ho dic de tot cor, quan sento dir botifler, per exemple, o traïdor, al senyor Oriol Junqueras, a l'Oriol. Perdona, a qui li pot passar pel cap dir traïdor a una persona que ha donat 3 anys i mig de la seva vida, que se'ls ha passat a la presó, per complir un mandat democràtic, que li vam dir nosaltres, els hi vam exigir que fessin el que vam fer. I ara se li diu traïdor, quan no ha pogut veure créixer els seus fills durant 3 anys i mig, no els ha pogut veure, no els hi ha pogut ensenyar o ajudar a fer els deures de classe. Com ens passa pel cap això? O també com dir, jo què sé, el que sigui el president a l'exili, el president Puigdemont, o criticar. A mi no se m'acudirà mai criticar a les persones que estan represaliades, ni el senyor Rull, ni el senyor Turull, que evidentment no són del partit que jo milito, però són persones represaliades i que estem al mateix bando. Jo mateix i una colla de companys nostres vam anar a acompanyar en Turull a la marxa per la independència que es va fer fa no gaire setmanes. El vam anar acompanyant una etapa. Per què? Perquè som dels nostres. No se m'acudirà mai a mi criticar ni dir traïdor a qualsevol, encara que no sigui del meu partit. Per tant, això és una cosa que a mi em cou profundament. Em cou profundament perquè són persones que estan donant la seva vida a la seva economia per nosaltres ho han donat i per tant penso que aquí també hauríem de fer una petita reflexió social i humana per no caure en aquests paranys. I tornant a les conseqüències de l'1 d'octubre, actualment sembla que hi ha com un cert desacord entre el sector independentista sobre el valor que se li ha de donar ara actualment 4 anys més tard, en el referèndum. Hi ha qui diu que el mandat de l'1 d'octubre segueix vigent, hi ha qui diu que no segueix vigent, que potser se n'hauria de fer un altre. Quin seria el teu parer? A veure, jo crec, la meva opinió personal és que aquell dia vam votar una quantitat importantíssima de persones. No tothom, no tots els que ens haurien agradat, perquè és veritat i és evident que el no va ser testimonial, hi van haver, crec que uns 100 i pocs mil vots del no, i en canvi van haver uns 2 milions, potser, de 6, però jo crec que allò tenia plena validesa. Si traslladaves
aquells resultats a unes votacions normals o habituals, el percentatge de votació va ser d'un 43%, crec. Si no recordo malament, no tinc les dades aquí davant, però si no recordo malament, jo recordo que les eleccions europees va ser un 35% i bé van ser vàlides. No? Doncs aquestes, per què no? O sigui, que no, evidentment, per l'estat espanyol, que és qui domina, no van ser vàlides. No eren legals i no eren vàlides. Però nosaltres no ens fem trampes al solitari, sisplau. No ens podem fer trampes al solitari. Hi va haver un 43%, crec, de participació, i d'aquest 43%, un 92% va ser un sí. Això supera altres eleccions i altres votacions que s'han fet, no només aquí a l'estat espanyol, sinó a Portugal, etc. Per tant, nosaltres no ens fem trampes al solitari. Allò, o sigui, moralment, jo per mi té tota la validesa del món. Si se n'ha de fer un altre o no perquè tingui validesa legal a nivell europeu o a nivell estatal, bueno, fem-ho, sí, es pot fer. I el que dubto és que el deixin fer, que hi hagi un acord a nivell de l'estat espanyol que permetin fer aquest referèndum. Però per mi la validesa moral de l'1 d'octubre segueix vigent i penso que això s'hauria de reivindicar més del que s'ha fet a nivell ja polític, i ara potser m'estic ficant en un terreny una mica pantanós que potser algú picarà el crostó. Bueno, sí, clar, no sé, el crostó ja el tinc picat moltes vegades i tant me fa, de la mateixa manera que en el moment de l'1 d'octubre tota la preparació aquí al Porret, doncs hi vaig participar i no m'he amagat mai de dir-ho des del primer moment, vaig ser qui va assumir tota la responsabilitat de les actes que es van obrir als col·legis electorals i ho tornaria a fer i ara no me n'amago i avui mateix, doncs aquí a l'Ajuntament des de fa 6 anys que hi ha una estelada immensa penjada que no s'ha despenjat mai, simplement que quan hi ha hagut algunes eleccions i el jutge t'obliga a treure-la, la desfem una miqueta i la desfem en 3 parts i la seguim penjant amb el triangle blau i l'estel blanc i la senyera però avui l'estelada hi segueix sent i avui ha aparegut aquest matí a 7 del matí, una pancarta que posa reivindiquem el resultat del referèndum de l'1 d'octubre, República Catalana. Molt bé, doncs moltes gràcies, alcalde Alti, per acompanyar-nos avui i per ajudar-nos a recordar aquesta data històrica de l'1 d'octubre. Gràcies, espectadors, per seguir-nos i fins a la propera.